Gervasio Becerra, bona nit. Molt bona nit. Clar, jo ara deia, aquesta és una història diferent a la història que explicarem ara. Però per tu és així? És la mateixa? Són dues històries diferents? Com ho veus? Al final és una mateixa història que va canviant i t'has d'anar adaptant i entenent què és el que està passant al teu costat, no? I a la teva vida, al teu cap. Però és la mateixa història. Jo segueixo sent el mateix lluitador en aquest moment que quan em retiro i no trobo el què, no? El com. I bueno, em queda això, el lluitar. Clar, quan veus aquestes imatges, tu què sents? Jo sento molta emoció. Són uns records molt macos. Per mi, el tema de la competició sempre ho havia portat molt a dins. Jo era molt competitiu des de molt petit i jo sabia que tard o d'hora podria o seria el meu moment per demostrar, no?, el meu nivell amb la gimnàstica, evidentment. A la vida sóc un desastre, però a la gimnàstica era bo i se'm donava bé, no? I doncs jo sabia que arribaria el moment. Que tu eres un fora de sèrie. Et deien el Maradona de la gimnàstica, no? Ja van bé encabinats. I ja anaven bé, ja. Però tu sempre has estat conscient que tenies un do? Jo sempre havia estat conscient de que tard o d'hora arribaria el meu moment. No sabia si per guanyar olimpiades o per fer desastres absoluts, no? Però sabia que tard o d'hora arribaria el meu moment. Hi ha un moment que tot això es trenca, que és la història que explicarem avui a Col·lapse. Ho farem després de la publicitat. Res, 5 minuts i ara tornem, aquí, a TV3. Som a Col·lapse, a TV3, amb Gervasio Becerra, guanyador de la medalla d'or en salt sobre poltre el 2000 a Sydney, que allò va ser tot un èxit. Ara parlarem també de tot el que vas arribar a fer, perquè va ser una barbaritat. Però tu hi penses en allò com un èxit? O, vista la perspectiva, creus que no va ser ben bé així? Jo, en realitat, he anat a 3 Jocs Olímpics i només n'he portat una medalla de cadascun d'ells. I per mi sempre ha sigut un fracàs. Només n'he portat una medalla? De cadascun d'ells. El 2000, 2004 i 2008 només guanyo una. Però això no és... Què vol dir? Jo sempre anava per 2. Doncs, vulguis o no, per mi era una derrota. Està bé que fallo el terra, després vaig al salt i aconsegueixo la medalla, però no era el meu objectiu. El meu objectiu sempre era lluitar per la medalla a terra, lluitar per la medalla a salt i emportar-me les dues. Però això és perquè et preparen només per aconseguir l'èxit? Clar, quan tu entrenes durant 20 anys, només t'ensenyen a... o t'intenten ensenyar a guanyar. No tothom ho aprèn, perquè no tothom pot guanyar al final, però, evidentment, a perdre no t'ensenyen. Sempre és a guanyar o a ser el millor o el més competitiu o el més quie, no? I al final... Bueno, és un entrenament que són molts anys i que quan tot això acaba no és fàcil de digerir. Clar, guanyar suposo ja no fallar, no? Perquè Simone Biles, per exemple, aquella esportista que... En fi, que era, jo crec que era una de les teves preferides també, no? Que es va retirar dient que era perquè tenia una malaltia mental i que volia tractar-se i cuidar-se ella. No estàvem acostumats a veure un esportista a obrir les portes seves d'aquesta forma i a fer un pas tan valent. Mira, és que ho dius i se'm posen els pèls de punta, perquè realment va ser un pas superimportant per ella. És la millor gimnasta del moment, o en aquell moment ho era, i tot el món ho sabia. Encara i així, ella va preferir cuidar-se ella que tenir un altre medallador. És veritat que si no en tens cap de medalles, igual fer el pas que va fer ella és difícil, però és el més intel·ligent. Vull dir, igual la gent que encara no ha guanyat cap medalla es troba en la mateixa situació i no sabria dir que no. I s'enfrontaria i es trobaria la mala passada de tenir que passar per tot allò, no? I només pel tema d'aconseguir la meva medalla. I ella, bueno, va tenir la sort que ja tenia algunes i que va dir, mira, doncs no m'han canviat tant la vida com per ara mateix posar davant la medalla que la persona, no? Anem a posar una mica de context del que li va passar a la Simone Biles. Anem a establir comunicació amb el professor Frederic Vincent, per videotrucada. Professor, què tal? Bona nit. Bona nit. Què li va passar exactament a Simone Biles?
Doncs li va passar que en els Jocs Olímpics de Tòquio, el 2021, que es van fer un any més tard del previst per la pandèmia, en els primers exercicis ja es va veure que alguna cosa no acabava d'anar del tot bé. Feia menys girs a l'aire dels que se li esperaven i, sobretot, en el moment d'aterrar, de posar els peus a terra, doncs va trontollar i fins i tot en algun moment va estar a punt de caure. Ella mateixa, després d'un d'aquests exercicis, va donar una roda de premsa on va dir «prefereixo deixar la competició» i va deixar ben clar que no era res físic, que era una qüestió de bloqueig mental. It's been a long week, it's been a long Olympic process, it's been a long year. So just a lot of different variables, and I think we're just a little bit too stressed out, but we should be out here having fun, and sometimes that's not the case. El bloqueig mental existeix en molts esports, Ricard, però en el cas concret de la gimnàstica n'hi diuen twisties. Es diu així perquè twist en anglès vol dir gir, i el bloqueig mental pot afectar atletes que en aquell moment estan fent un gir a l'aire i perden el sentit espacial, perden el sentit de la posició, i això, evidentment, pot ser tremendament perillós. De fet, una altra atleta, una altra gimnasta, la britànica Claudia Fraga-Paine, li va passar això mateix i va caure. Es va fer un cop al cap i al coll, que va ser perillós, i ella mateixa va dir que va tenir por de quedar-se paralitzada. Un altre atleta va posar un exemple. Imagineu que aneu conduint per una autopista carregadíssima de trànsit, el cervell us diu hem de canviar de carril, hem de sortir de l'autopista, però en aquell moment és com si les mans i els peus s'haguessin oblidat de conduir. Clar, però i això per què passa, professor? Hi ha diversos estudis que diuen que l'ansietat, l'estrès, pot fer pràcticament que es desconnecti el cervell del cos. En circumstàncies normals, el cervell rep molta informació sobre la nostra posició. La rep a través de la vista o dels sistemes que regulen l'equilibri, per exemple, o la nostra posició, justament. Tot això ho processa en una part del cervell que es diu cerebel, que està aquí al darrere, i que en el cas concret dels atletes també rep tota la informació que li envien fruit d'hores i hores d'entrenament, d'hores i hores de repetir la mateixa maniobra, els mateixos exercicis. El problema és si el cos, el cervell, percep una amenaça, un risc, encara que només sigui una percepció, encara que sigui l'amenaça de, per exemple, què passa si no guanya una medalla. Si passa això, qui agafa el comandament ja no és el cerebel, sinó que és l'anomenat sistema nerviós simpàtic, que posa en alerta tot el cos. I si això passa, totes les instruccions, tots els models de moviments que ha gestionat el cerebel queden en un segon terme. Simone Biles ho va dir ben clarament: he practicat milers i milers de vegades els mateixos moviments, les mateixes maniobres, els mateixos girs a l'aire, però en els Jocs Olímpics de Tòquio, per un moment, em vaig oblidar de com es feia. Professor, moltíssimes gràcies. Bona nit. A tu, bona nit. No sé si et sents identificat en alguna de les coses que s'explicaven ara, de Simone Biles i d'altres atletes. Això ens passa més normalment, ens pot passar més a l'entrenament, però és que la Simone Biles no venia d'una situació normal. Venia d'uns anys que la Federació d'Estats Units havia fet molt poc cas amb el tema del doctor que estava fent abusos i maltractant a les nenes de la Federació. No? La Federació el que va fer és treure aquest doctor i posar un altre, però no els hi va donar recolzament i no els hi va donar tot el que necessitaven. No? I doncs elles van arribar, tot l'equip, en realitat, ja venien d'uns anys malament, i quan van arribar als Jocs Olímpics se'ls va fer massa. Se'ls va fer massa i em sembla normal. Tu comences a caure l'any 2000, després de Sydney, quan t'operen dels braços i has de fer repòs, no? I allà comença a fumar marihuana. Sí, jo vivia amb el meu germà, vivíem els dos sols, ell amb 21, jo amb 19, i jo entrenava. I ell era un noi normal que treballava i tenia els seus amics i de més, no? I doncs, bueno, les reunions a casa s'ajuntaven, i ells fumaven i feien les seves coses de joventut, i jo arribava d'entrenar a les nits, no? Després, el que tu dius, a mi m'operen de les dues espatlles i haig de parar gairebé un any i mig d'entrenar. I, bueno, pues això, una tarda, pues no tinc res a fer, estan tots els amics aquí fumant, dona'm una mica, que em fan mal els ombros, no puc dormir, em costa i tal. I aquí et vas liant i vas entrant en una dinàmica que no és la correcta, no? I, clar, això pot durar uns mesos i quan tornes a entrenar s'acaba, o tornes a entrenar però no pots treure't el que has començat a fer, no? I doncs això és el que em va passar una mica a mi, que no vaig entendre com... Jo pensava, jo puc fer el que vulgui amb la meva vida, no? Però després estava tota la norma i la normativa i la dinàmica de la competició. Però i jo volia seguir, estar... Podies seguir entrenant amb normalitat? Clar, tu pensa que quan jo estic fumant a casa del meu germà i de més és perquè estic operat i no puc entrenar, no puc
ni aixecar els braços així, jo ho passo molt malament, passo un temps que tinc molt de mal. I això és una manera també d'aconseguir una mica relaxar-me, dormir més tranquil i passar una mica el mal, però al final és una excusa. El de les espatlles acaba sent el primer motiu i acaba sent una excusa, vull dir, perquè bé, perquè entres en aquesta dinàmica i t'ho passes bé i penses que pues ja està, no? Ets jove i ja està, i no estàs fent res dolent. Després és quan s'enquista i tu vols treure i no pots i vols entrar un altre cop a la dinàmica de la competició i costa i... Bueno. Clar, però allà va començar. Després tu vas guanyar, per exemple, l'Hort Atenes. Allà tu estaves consumint marihuana... No. Si no, no m'haurien deixat ni arribar a Atenes. Bueno. M'haurien fotut fora. No, jo estava fent vida normal. Jo començo a entrenar i deixo de fumar. El tema és que la marihuana dura un temps a l'organisme i dura 3 mesos. Clar, jo quan competeixo fa un mes que no fumo i estic entrenant i ja, pues, ja m'he oblidat una mica. Em fan un control antidoping i em diuen, oye, chico, que has dado positivo. I jo, ¿positivo de què? Ah, no, marihuana. I dic, ah, sí, vale, puede ser. Sense donar-li importància, perquè jo en aquell moment no entenia la marihuana com algo dopante o algo... Vale, il·legal, sí, però... Yeah. Però no li vaig donar la importància que tenia realment. I doncs jo ho accepto i jo dic, sí, esto lo he hecho, però jo què sé, no sabia que no podia. I, bueno, i aquí va venir tot, i jo vaig trobar-me doncs, de cop i volta amb 20 anys rebent hòsties per tot arreu, perquè me les mereixia, però no... Perquè anaves dopat. Clar, perquè jo anava amb marihuana a l'organisme. I això està en un llistat de 100 i pico substàncies que, clar, tu igual et fixes més en el que, hòstia, vale, que la EPO o, no sé, nandrolona o coses així, no?, que sents de la gent que es dopa i tal. Però és que en el meu esport no existeix el doping. Si tu et mires els 20 anys últims, los únicos casos somos los 3 tontos que hemos fumado marihuana en el moment que no devíem. Però no n'hi ha casos de doping, perquè el que et fa més ràpid et treu flexibilitat, o et treu força, o et treu reflexes, no? Doncs no hi ha res que realment ens ajudi, als gimnastes. I jo no ho feia, en realitat, per dopar-me. Jo era per fumar i ja està, no? Però... Bevies? Bueno, doncs que hem begut des dels 16 anys sempre que hem anat de festa. Vull dir, era algo normal. Però abans d'una final, abans d'una... No, jo abans de fer d'una final... Jo era el més pro. Jo ho feia tot perfecte. El tema és que un mes abans havia fet coses a casa que no es podien i jo en aquell moment no ho sabia. Una vegada a mi em diuen, esto es positivo y esto es un problema muy serio, Herbie, tienes que tener cuidado. Dic, vale, ostras, pues voy a informarme i jo vaig una vegada i no dono mai més. Vull dir, ja vaig aprendre la lliçó. Però, clar, la primera vegada, pues, ni idea de que podia ser així. Hi ha algun moment que et sents enganxat més que l'esport, en allò? No, realment quan jo faig esport sempre és el que més em tira. I sempre vaig deixant-ho tot per poder entrenar, per poder competir, però sí que és veritat que cada vegada més els temps lliures que tenim quan estem amb la selecció o entrenant, al final, sempre aquests temps lliures són anar al bar. Yeah. A passar l'estona al bar. I sempre bevent. I jo me'n recordo que jo sortia amb 16 anys amb els meus companys, jo sempre era el petit de l'equip. I jo arribava als bars i ells es demanaven cajas de medianes. I jo em demanava la meva Coca-Cola. I... Sí. Clar, però tu allà, d'alguna manera... Però clar, no em podia beure 4 Coca-Coles, no? I al final dius, bueno, va, pues un quinto, va. I comences. I això és el que molta gent, ara que estàs explicant, s'hi pot sentir identificat, no? Que és la vida normal de moltes persones. Clar. El problema és quan et retires, quan dius, jo necessito retirar-me. Quan et quedes sense objectius. Clar, perquè jo tenia un objectiu molt clar a la meva vida, que era ser campió olímpic. Quan jo deixo d'entrenar i dic, vale, ara me toca ser una persona normal. I ja no ho sabia ser. Ja no sabia. Ja no havia après, perquè era o entrenar o celebrar. I al final celebrar els collons. O sigui, és que no celebres res. Al final és una tortura, no? Però en el moment no te n'adones. I és aquí on comences a entrar en una espiral de drogues i d'alcohol.
Ja et dic, nosaltres bevíem sempre que teníem descans, quan entrenàvem. Després jo, el tema de la marihuana, quan m'operen de les espatlles i paro un parell d'anys de competir i tal, però després torno i seguim la dinàmica. I jo segueixo 6, 7, 8 anys, però és el que et dic, o entrenando o bebiendo. I quan pares? I quan paro d'entrenar, doncs només em queden els bars i la celebració i el... Saps? O sigui, quan no sé què fer, el que fem és anar al bar. I així ens vam quedar tots, eh? Vull dir... Tu com eres? Jo perquè vaig sortir i vaig dir-ho... És a dir, tu notaves que et passava alguna cosa psicològicament? Et trobaves més trist? Notaves que tractaves també el teu entorn d'una manera diferent? Jo estava esgotat de tot. I jo el que volia era parar el cap. I no sabia com fer-ho. I digo, bueno, pues si no separas la cabeza, queda't inconsciente. I era una mica això, eh? Vull dir, era autodestrucció absoluta. Era parar. Jo volia parar de tot. Però no volia, evidentment, no em volia morir. Doncs, bueno, la manera de parar de tot era bevent. O això pensava jo. Al final, la muntanya es fa gegant i és impossible pujar fins a la cima, que és la vida, no? I estàs allà sempre lluitant, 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 i és... És molt esgotador. Hi ha un dia que et trobes tirat al carrer amb el cap ple de sang, que no sabies on eres. Sí, diversos dies de... Ostres, me voy a tomar una cervesa amb un parell d'amics. I de cop i volta, a les 6 del matí, en una calle que no sé ni d'on estoy, i ple de sang, i què m'ha passat, i m'he barallat o no, i no recordar, i... És molt angoixós, això. És un angoix tota l'estona, no? I al final, bueno... O continues així i et mors, o demanes ajuda. Jo primer vaig demanar ajuda a la meva família, els vaig dir. Lo he intentado por todos los medios, pero no sé. No sé, ahora ya no sé. Ya no tengo... No tinc eines per enfrontar-me en això, no? I res, em van dir, pues si no sabes qué hacer, sigue el consejo de los que te quieren ayudar. I ja està, i em van dir, has de fer això, això i això. I jo, orejas gachas i cap endavant. Perquè jo el tema d'entrenar o d'esforçar-me en algú no em costa. Sí, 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 el camí. El tema és trobar el camí. 10 mesos en un centre de desintoxicació. 10 mesos amb mi mateix. Estigués on estigués, jo el que necessitava era estar amb mi, tornar a sentir-me. Jo quan competia i quan entrenava em parlava molt a mi. I anava analitzant la situació i jo feia molts anys que des que em vaig retirar fins que demano ajuda, jo no em vaig tornar a sentir. Jo era com, vale, habla otro y escucha otro, però jo no, saps? Jo no faig l'anàlisi. I doncs quan ja no vaig poder més i era això, o demano ajuda o em moro. I vaig demanar ajuda perquè, bueno, era l'únic que em quedava. I com van ser aquells mesos? Bueno, van ser curiosos, va ser difícil. Jo demano ajuda i a mi em diuen, vale, doncs el que has de fer és entrar en un centre. I dic, vale. I em diuen, 3 dies i provem. Arriben al centre i el primer que em diuen, mínim 3 mesos. Vale, doncs jo què sé, no? Si he acceptat aquesta ajuda, hauré de fer el que em diguin. I res, i entres. Entres en la dinàmica, estàs com en una habitació, un parell de dies tranquil, fins que ja comences a anar a teràpia. Teràpia amb una altra gent que no coneixes de res, que no saps la seva història, i a poc a poc et van explicant, no? Pues yo he llegado al desastre por aquí, yo por allá. Però al final, és tot el mateix. Vull dir, com inicies, tant és. Si al final és que tot és una merda i que no vols més allò a la teva vida. A més, és que tot està molt socialitzat, no? És a dir, quan quedes amb els amics per veure el futbol, per exemple, no? És molt fàcil que acabis sempre vinculant-te amb l'alcohol. Si quedes per veure un partit, l'estrany és el que no es veu la birra. Pues eso, pues hauria de ser al revés, no? Però és així. I a tu et fa por recaure? No, perquè he trobat on recolzar-me. Jo en el gimnàs de la mina, amb les meves nenes, els meus nens, aquesta innocència i aquest sentir-me necessitat per ells, és el que em fa que jo digui, no, no,
No te vas a beber una cerveza porque luego te necesitan y tienes que estar. Y además, cuando estás y trobes la solució per a ells, et sents superbé, no? I és el que em va donant la força cada dia. És a dir, el projecte. Clar, és tornar a tenir un objectiu. Per això dic, jo no sé si sóc addicte o no. Jo, quan no tenia objectius, vaig anar de cap a la perdició. Ara, que tinc un altre cop un objectiu, doncs ja busco el meu camí i de més, no? Evidentment, no me la jugaré. No me voy a ir a los bares a ver un partido. Jo veig el futbol a casa, amb la meva família, i ja està. I... Clar, sí que hi ha una història, et preguntava abans al principi de l'entrevista, no? Són dues històries diferents, la que explicarem avui, o és la mateixa història? Hi ha un punt en comú, que és la lluita. Uh-huh. Ets un lluitador nat. Per això dic que jo una altra cosa no sé fer, però lluitar sí. A vegades perdo i a vegades guanyo, però lluitar sí que... Això sí que no ho deixaré de fer. Perquè va haver una època a la meva vida que vaig pensar, se acabó la lucha y has perdido. I ja està. I va haver un moment en què jo pensava, ja no hay más que la muerte y poco más. I, joder, tinc 42 anys, que no és... No podia ser l'únic que quedés. I que has fet el que has fet, que no sé si ho disfrutes ara o no, però que és una cosa per la qual has d'estar molt orgullós i has de poder gaudir-ne, no? Clar, clar. Jo, per exemple, una cosa de les que em deien al centre era, no, és que heu arribat aquí amb 35 anys i no heu fet res a la vostra vida. I tot ha sigut un desastre sempre. I clar, jo no era així. Jo era, no, els meus últims 10 anys han estat horribles. Abans havia fet coses, però ja és el que tu dius. Sempre era o entrenar o celebrar, i entrenar o celebrar. I este celebrar era el que anava enquistant, i que al final va ser un problema. Gervasio de Fer, moltes gràcies per compartir la teva història i esperem que hagi sigut també útil per alguns espectadors que avui ens hagin vist. Gràcies a vosaltres. Merci.